Sor Lucía Caram torna a marxar cap a Polònia, en aquest cas per portar-hi 15 ambulàncies carregades amb desfibriladors, reanimadors i antibiòtics. Les 15 ambulàncies han sortit aquest matí amb 13 conductors camí de Polònia per tal d'entrar per la frontera de Medica cap a la ciutat de Lviv, on s'entregaran les ambulàncies el dilluns dia 13. Dimarts 14 de juny tornaran a obrir un nou corredor humanitari per portar ferits de la guerra d'Ucraïna cap a Catalunya. Sor Lucía Caram s'havia proposat el repte de portar 30 ambulàncies a la zona del conflicte i ja n'han aconseguit 69 i s'espera que el dia 10 de juliol ja estiguin totes entregades.